La policia dona per desarticulada la cúpula d'ETA. L'operació de Bordeus continua oberta. El govern basc es querella contra Garzón. El Parlament no dissol el grup Abertzale. Interior anuncia canvis en la llei d'estrangeria. Continua associant immigració il·legal amb augment de delinqüència. Els aiguats castiguen ara el Baix Penedès i el Garraf. L'estiu gairebé doble les pluges de l'any passat a la costa. L'Iraq accepta que l'ONU enviï els seus inspectors. Washington i Londres no s'ho creuen. Polèmica pel naixement del primer nadó a partir d'un òvul congelat. Sanitat amplia l'expedient a la clínica. Un robot intenta descobrir els misteris a la piràmide de Keops. S'ha trobat una altra porta tancada. Bona tarda. Avui és un d'aquells dies especialment significatius en la llarga lluita contra ETA. Un èxit policial que alguns comparen amb la desarticulació de la cúpula de Bidart ha permès escapçar una part molt important de l'organització. El tema basc, però, és tan complicat que ni en un moment així podem deixar de banda la confrontació política i institucional. El govern basc, per exemple, acaba d'anunciar fa només una estona que es querella per prevaricació contra el jutge Garzón. En parlarem d'aquí a uns moments, però abans la prioritat és aquesta que els dèiem, l'operació policial a Bordeus, que encara està oberta i que suposa un gran aval a la cooperació hispano-francesa en aquesta matèria. Els dos principals detinguts, Juan Antonio Olarra i Ainhoa Mújica, són considerats els màxims responsables de l'aparell militar d'ETA, és a dir, de la gent que mata. Era l'anàlisi de les seves repercussions i l'última hora des de Bordeus, l'última hora d'aquest cop policial contra ETA, que avui, com dèiem, però, comparteix protagonisme amb un agreujament molt seriós del conflicte institucional entre Vitòria i Madrid. Ens expliquem, o recordem, què vol dir això del conflicte institucional. El govern d'Euskadi, que fins ara havia aplicat de manera estricta les ordres del jutge Baltasar Garzón, ha decidit querellar-se contra ell, querellar-se per prevaricació. L'executiu d'Ibarretxe entén que prohibir la manifestació de dissabte a Bilbao, la que va dissoldre l'Ertzaintza, ha estat la gota que fa vessar el got. Aquesta setmana torna la Lliga de Campions. La competició segurament més important o més valorada de tota la temporada obre foc amb els millors equips del continent, entre els quals hi ha el Barça. Xavier, bona tarda. Hola, bona tarda. El Barcelona afronta el debut de demà a la Lliga de Campions amb una cosa ben clara. Jugarà l'equip de Bilbao i no pas el de Novelda. Lògic. Viatjar per Europa en avió surt cada cop més barat. A les rebaixes de les companyies tradicionals s'hi ha d'afegir ara la competència creixent de les aerolínies de baix cost. I Barcelona és un dels llocs on proliferen les ofertes. L'última és d'aquesta mateixa setmana. La nova companyia alemanya, que es diu Germanwings, ofereix volar a Colònia per menys de 30 euros. Joves que fan la reserva per internet són la clientela bàsica d'aquest tipus de vols. Nosaltres tanquem edició, però com que el món no s'atura, poden seguir l'actualitat informativa a la web de lanoticies.com o bé a Catalunya Ràdio. Són algunes de les diverses opcions que tenen. Ara els deixem amb el resum del més destacat del que els hem explicat avui. Els esperem demà a 2:15. Bona tarda. Adéu-siau.